Ni 5 minuts havien passat i el primer aficionat arribava a les instal·lacions del camp. 4 entrades per veure el Formentera a Bilbao. Foto per immortalitzar el moment i darrere d'ell la cua es començava a fer llarga. N'hi ha 525 per vendre. Alguns hi van amb família, d'altres amb amics. He comprat dos, però vaig amb un col·lega i només per comprar-los per donar bones per partit, que serà interessant. Bueno, yo he cogido una para mí y voy con un compañero. No vamos el martes, venimos el sábado. Saben que no serà fàcil, però viatjar a Sant Mamés és un regal, una fita històrica, i alguns somien amb resultats com aquests. Soy muy creyente, pero vaya, te digo, uno, pues por lo menos ya sería fantástico. Ojalá que sea, mira, dos. I d'altres saben que la fe mou muntanyes i a Bilbao s'hi va a guanyar. La campanada seria si es das el resultat que quedàs amb eliminats. Té molta fe, vostè? Sí. No, som realistes. L'equip sap que no estaran sols. L'afició s'ubicarà a la tercera graderia de la tribuna sud i esperen que el mig miler d'entrades es venguin. Ojalá que sí, que vendamos las máximas posibles y que podamos hacerle disfrutar y si somos capaces de dar la campana ya, más que mejor. I si això succeeix, ja tenen en ment els rivals. Que si guanyessin, pues a un Barça, a un Madrid, o inclús un Atlètic de Madrid, per què no? Seria quizá més fàcil que no anar cap a un Barça o un Madrid, però bueno. Formentera, l'illa de la Copa del Rei, on des dels més grans als més petits hi animen. Ah!